A veure, com que anem molt justos a temps en fora d'horari, serem molt... Funciona, no funciona? Sí. Bueno, repeteixo, bon dia a tothom. Anem tan justos de temps que seré més aviat telegràfic. Només us volia presentar el professor Rob Canton, que treballa per la Comunitat de Justícia Juvenil de la Universitat de Montfort, de Leicester, Anglaterra, i és un ampli expert en tot el que allà sota el nom de probation, que seria més o menys l'equivalent aquí d'una llibertat vigilada, doncs porta un exercint en aquell país, tant Anglaterra com el País de Gales. Ell porta molts anys estudiant, treballant i ensenyant respecte a aquesta professió, amb la qual cosa doncs esperem a veure què ens pot explicar a nosaltres i a veure allò que ell ens digui, doncs què podem incorporar a la nostra feina al dia a dia. Rob, com vulguis. Good morning everyone and thank you very much. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per aquesta amable presentació. M'agradaria començar a donar-vos a tots les gràcies per haver-nos donat l'oportunitat de venir aquí. Moltíssimes gràcies a tots, però potser m'agradaria agrair Jaime Martín Barberán, qui va tenir la idea d'invitar-nos aquí durant els dos o tres dies. Bé, jo estava a Barcelona i ell va proposar que vingués, i també vaig pensar que podríem convidar el meu col·lega Tracy, que parlarà més endavant durant la jornada. Si em fixo en el públic, crec reconèixer algunes de les persones que han tornat durant el documentari. I tot i que he fet altres ponències abans, penso que mai no havia tingut l'honor de parlar a estrelles del cinema. Per tant, és un autèntic privilegi per mi. M'ha agradat molt el documental, m'ha semblat realment fascinant. I una de les coses que més m'ha agradat del documental és la forma com representeu una cosa que nosaltres en Anglaterra intentem aconseguir, és a dir, el fet d'unir la teoria i les crítiques amb les realitats i amb la pràctica. Per tant, algunes formes d'educació professional se centren doncs, en l'aprenentatge a través de manuals, l'estudi universitari, i d'altres només es concentren en fer la feina i prou. Penso que la clau d'una bona formació professional és unir aquests diferents elements per tal que els professionals siguin eficaços i eficients, però que sempre estiguin pensant en com fer la seva feina de manera diferent o en com fer la seva feina millor. I el projecte que heu realitzat i que acabem de veure representat en aquest documental penso que és un exemple excel·lent de com es pot fer això. Quan torni a casa m'agradarà parlar-ne amb la Tracy i amb altres col·legues justament per veure com podem treure una lliçó del vostre exemple tan reeixit. Penso que hauríeu d'estar molt orgullosos a tots del que s'ha vist en aquest vídeo. Ja s'ha dit que el temps juga en contra nostra, tenim una mica de retard, i el que vull absolutament és protegir el temps de la Tracy. Soc professor d'universitat, com em diu el meu fill sovint, cada dia vaig a treballar i tot el dia el que faig és bla, bla, bla. La Tracy, en canvi, fa la pràctica, està a la pràctica i sap perfectament què significa treballar amb els joves delinqüents. Per tant, el que vull sobretot és evitar que el meu temps es mengi temps de la Tracy. A més, també hi ha la pausa cafè enmig. Per tant, si veieu que em vaig massa lent, m'ho dieu i acceleraré. Si m'ho permeteu, m'agradaria parlar del desenvolupament de la justícia juvenil a Anglaterra i al País de Gales, com ha anat aquest desenvolupament els anys, darrers anys. I el nostre enfocament cap als joves delinqüents sempre ha estat enmarcat en aquesta ambivalència. Tenim dues maneres de considerar els joves que es posen en problemes. Sabem que són nens, tots sabem que quan som joves i nens fem coses que més endavant pensem que són inadequades. Fem coses estúpides, tontes, ens equivoquem. Sabem que els nens són preciosos, són un bé preciós, necessiten ser compresos, ajudats. Tots ho reconeixem. Però cada cop més al meu país veiem els joves delinqüents com a persones que estan fora de control, que perden el control i que més aviat representen una amenaça. I, evidentment, els joves delinqüents són joves, d'una banda, i també delinqüents.
però això de vegades significa que tinguem el dubte de si ens hem de concentrar en el càstig o bé en l'assistència social i el benestar del jove o del nen. El debat polític se sol polaritzar d'aquesta manera. Penso que hi ha un error ja en aquest punt, perquè una de les implicacions d'això és la suggerència que si castigues algú, aquesta persona delinquirà menys. I tota la meva experiència m'ha demostrat que això no és cert. I les persones que treballen amb els joves també coneixen els límits de l'amenaça i els límits del càstig, com les amenaces i els càstigs. Probablement el que acaben fent és que la gent acabi retreta, aïllada, que no vulgui parlar amb tu. Per tant, tota la feina que fem ha de... Evidentment, tenim una funció judicial. Per tant, part de la nostra feina és una responsabilitat judicial de control, etc. Però tot això depèn d'una relació de confiança. S'ha de basar en una relació de confiança, i algunes de les persones ja ho han dit al documental. Per tant, si la persona jove confia que tu estàs allà pel seu interès, serà molt més probable que accepti per part teva les suggerències i les idees i les correccions que li puguis donar. És una qüestió de legitimitat, per dir-ho així. Hi ha una fotografia d'un nen molt perillós, un nen molt petit. Què va fer aquest nen? És petit, veieu? És una persona que necessita comprensió o bé és una amenaça? Moltes d'aquestes tensions polítiques s'han empitjorat al voltant d'aquesta qüestió del comportament antisocial. No sé si aquí a Catalunya també esteu en aquest debat o altres punts d'Europa, però en tot cas és un debat molt important a Anglaterra. Fa uns 15 anys vam començar a prestar-hi atenció quan el nostre govern, en aquella època, hi havia el partit que està a l'oposició, doncs va dir que en tot el país les persones, sovint les que vivien en comunitats empobrides, en circumstàncies difícils, doncs diguem que cada cop hi havia més problemes d'incivisme entre les persones. I aquesta nit passada la Teresa i jo estàvem parlant i ella m'ha recordat que no es tracta de joves, no es parla de joves específicament, però sí que en els diaris la ment sembla com si només es tractés dels joves. Diguem que els joves s'estan veient cada cop més com una amenaça. I un agent de policia va dir recentment que hi ha 5 milions d'incidents de comportament antisocial. Jo quan vaig sentir aquesta dada vaig pensar, però d'on ve aquesta gran quantitat? No és que els joves ara es comportin pitjor que fa 15 anys. La diferència és que ara a algú se li ha acudit la idea de comptar quants ho fan. No estem parlant de delictes, normalment són actuacions incíviques o poc considerades. De fet, ja tenim una llei penal, quan hi ha un delicte la policia té l'autoritat d'intervenir. Per tant, aquesta idea de comportament antisocial de vegades acaba criminalitzant un comportament que de vegades és problemàtic, certament, però de vegades no és ni això. Sabem de la recerca a Anglaterra que hi ha algunes persones que pensen que el fet de veure simplement un grup de joves doncs per allà pel carrer, passejant o al carrer, que això sol ja representa un perill o una amenaça. Per tant, a la gent l'espanten els joves. I per mi això és un senyal terrible d'una societat molt poc sana. Si arribem a aquesta situació, és una mala senyal. Jo soc pare de 3 fills i ahir li deia a la Tracy que un dels meus fills és molt alt, molta més envergadura que no pas jo, doncs fa poc anava caminant per un carrer buit, va veure una persona gran que venia cap a ell de cara i va creuar l'altra vorera. I ell es va preocupar, va dir, perquè ell és un jove molt amable, molt bon nano, i es va sorprendre moltíssim. Penso que ens estem equivocant molt, perquè ho hem convertit en una qüestió molt política i penso que a Anglaterra també hem fomentat la intolerància. Hem de comprendre els joves. L'expressió política al meu país i potser també al vostre ha estat zero tolerància, tolerància zero, millor dit. Quan la tolerància marxa per la porta, la compassió, la comprensió, la decència, segurament també sortirà per la porta darrere de la paraula tolerància.
un exemple d'un nen petit, una història tràgica, terrible, de fa 3 o 4 anys. Aquest nen es deia Peter. En Peter va sofrir uns abusos terribles per la seva mare i el seu padrastre, que haguessin hagut de cuidar-lo i d'estimar-lo. Doncs bé, el van maltractar moltíssim, el pagaven i va morir. I els nostres diaris van anar plens de com pot ser que passi això, qui ha deixat de la mà aquesta família, on estaven a l'assistència social, on estaven els metges, com pot ser que això se'ns passés per alt, la policia què va fer, què feia. Doncs enmig de tot aquest debat, amb tothom realment molt xocat i molt enfadat, realment, algú va dir una cosa molt coratjosa, perquè els nostres diaris, no sé si coneixeu la premsa britànica, però bé, alguns dels diaris britànics són els pitjors que hi ha al món. Qualsevol cosa que vagi malament a Anglaterra o a Gran Bretanya, doncs intenten treure'n diners i, diguem, no estic gens orgullós de la nostra premsa. Doncs bé, aquesta persona coratjosa, valenta, va dir: tots esteu passant tot el dia dient quina tristesa aquest nen, quina pena, però si aquest nen no hagués mort, si aquest nen hagués crescut, quin tipus de jove hagués estat, en què s'hagués convertit? No hagués tingut cap tipus d'orientació, no hagués tingut cap mena d'amor, les persones que l'haguessin hagut d'estimar-lo no s'haguessin preocupat per ell, l'haguessin tractat com un objecte. Quin tipus de jove s'hagués convertit? I això el que feia era recordar que un nen pel qual és tan fàcil sentir compassió, que entre aquesta fotografia d'aquest nen i aquest jove que porta una caputxa que sembla tan perillós, doncs que poden ser la mateixa persona. I a Anglaterra això ho oblidem molt, molt sovint. Oblidem que molts dels joves amb els quals treballem, i estic segur que també és el mateix aquí, segur que han tingut uns problemes terribles, uns passats molt dolorosos i molt difícils. Segur que coneixeu la història de La Bella i la Bèstia. Tots hem vist la pel·lícula de Disney amb La Bella i la Bèstia, i el missatge principal d'aquesta pel·lícula és que és molt difícil ser encantador o estimable a menys que algú t'estimi. És a dir, és molt difícil que siguis estimable, susceptible de ser estimat si ningú no t'ha estimat. És molt difícil créixer sense amor. Sense aquest amor que tots hem de rebre, com arribarem a trobar aquella autoestima que ens permeti funcionar com un adult responsable? Com he dit abans, la delinqüència és un tema molt, molt candent al nostre país, i sabem a partir de les estadístiques que els joves cometen la major part de delictes. I si voleu perdre les eleccions a Anglaterra, us deixareu que us diguin que sou tous amb la delinqüència. Si algú diu de vosaltres que sou tous amb la delinqüència, heu perdut les eleccions. I als Estats Units pot passar el mateix. Però penso que tots tenim la responsabilitat de contradir la idea que ser dur redueix la delinqüència. No és cert. Hem de rebatre aquesta afirmació. Per tant, abans dèiem assistència social o serveis socials, càstig, penso que és una oposició falsa. I penso que ja hem perdut l'argument i hem perdut una mica el debat si permetem que els altres utilitzin aquests termes. Probablement coneixeu aquest tipus de gràfic, segurament l'heu vist abans. Aquí a baix tenim l'edat i a l'eix vertical tenim el nombre de delictes de mitjana que és probable que es cometin en aquests grups d'edats. Això són delinqüents coneguts. I sabem que la gent més jove comet una quantitat desproporcionadament gran de delictes. Creix moltíssim i després va caient. I cap a l'edat de 28 anys, al meu país, la majoria de persones deixen de delinquir. És fàcil, de vegades, oblidar-ho, perquè només veiem els delinqüents que reincideixen, però no hem d'oblidar que la majoria de persones deixen de delinquir. I aquest procés de desistència, així com ho anomenem a la literatura anglosaxona, aquesta desistència, desistir de delinquir, diguem que n'hem de ser més conscients, ho hem de comprendre millor,
en parlaré una mica més endavant i estic segur que la Tracy també en parlarà. Si ens fixem en alguns dels factors que sabem que estan relacionats amb els delictes comesos pels joves, són molt coneguts i no entraré en els detalls de cadascun d'ells, però alguns d'aquests factors tenen a veure amb la personalitat del jove en si. Alguns factors estan relacionats amb la família, n'he parlat una mica. Molts tenen a veure amb els factors socials i econòmics. M'ha interessat molt aquest matí quan el senyor Hernández estava parlant del context d'estabilitat general. Fins i tot el treball social, els treballadors socials bons i efectius hauran de lluitar contra aquestes dificultats. Heu parlat abans dels joves que no tenen futur. Sé que les coses aquí a Catalunya teniu molts problemes, al meu país també. Hi ha molts joves que estan creixent i que veuen molt poques oportunitats de viure de manera adequada per poder tenir una vida realitzada, que tenen realment poques oportunitats de trobar una feina. I, per tant, hi ha aquests factors socioeconòmics que són clau per al benestar de les persones. Aquesta és una de les raons per les quals no podem dir que la justícia penal podrà resoldre la delinqüència. No, perquè la delinqüència té orígens molt variats i la diferència que els agents socials i els treballadors socials poden fer, que poden marcar, és molt limitada. I en el documental s'ha intentat reflectir això. I ho heu dit, hem d'intentar entendre les persones en el context en el qual estan visquent i no només en termes de la seva psicologia i d'allò que tenen al cap. L'escola també marca la diferència i la zona de residència també marca molt la diferència. Però tot això ja ho sabeu. Com que molts d'aquests factors ja estan influint des de la primera infantesa, moltes vegades l'Estat es pregunta, hem d'intervenir abans? Perquè quan els serveis socials intervenen potser ja és molt tard per alguns d'aquests factors. I molts polítics, almenys al meu país i segurament també als Estats Units i aquí potser també, doncs pensen que sí, que hauríem d'intentar implicar-nos i intervenir com més abans millor. Però penso que hem de ser prudents si fem això, perquè la història ens ha demostrat que no sempre ho hem fet bé. Més aviat, sovint no sabem identificar quines són les persones que necessiten aquesta intervenció. Després, de tota manera, de quina intervenció estem parlant? No d'una intervenció de la justícia penal. Penso que estaríem pensant en una altra intervenció. Seria millor, potser, mantenir els joves fora del sistema de la justícia penal el més temps possible? Perquè sabem que la majoria dels joves acaben deixant els crims, els delictes de delinquir. Per tant, la intervenció primerenca potser sí, però amb molta prudència. I, tot i que moltes persones deixin de delinquir, hem d'acceptar que algunes persones no deixaran mai de fer-ho, o almenys trigaran molt més temps i, mentrestant, poden cometre molts delictes abans d'arribar a deixar-ho. Un factor que cada cop és més important, al meu parer, està relacionat amb el que deia abans sobre el fet de desistir de delinquir, és la idea de la resiliència o dels factors de protecció. De vegades, podem tenir al davant un jove i podem veure que tot li va en contra. No va a l'escola, viu en situació de pobresa, els seus pares sembla que estan realment sobrecarregats pels seus propis problemes i no li estan donant l'atenció que ell necessita. Totes aquestes dificultats que coneixen també. Però, tot i això, aquest jove no comet cap delicte, no delinqueix. Per què? Quins són aquests factors que el protegeixen de delinquir i que marquen aquesta diferència tan decisiva? Doncs aquestes idees han fomentat la recerca entorn d'aquests factors de protecció. I penso que és una línia molt prometedora de recerca per al futur, a veure si podem investigar més sobre aquest tema. Perquè és molt probable, i de fet la criminologia actual ho està estudiant en la literatura anglosaxona, diguem, hi ha molta reflexió en voltant de per què la gent delinqueix. Hi ha biblioteques plenes de llibres que tracten aquest tema i tots els llibres estan en desacord, no sabem per què la gent delinqueix. I és
probable que, tot i que ho sabéssim, tampoc no seríem capaços de fer-hi gran cosa. Però estem començant a comprendre molt millor què passa quan una persona deixa de delinquir. I, segons la meva experiència, els delinqüents deixen de delinquir quan troben algo important a la seva vida. Pot ser una relació amb una altra persona, pot ser formació, pot ser qualsevol cosa, en realitat. Una cosa que ells aprecien i valorin. Però aquesta cosa important comença a permetre'ls centrar la seva vida i comença a omplir la seva vida de sentit. Per tant, si diem, per què no sortim ara i robem, per exemple, la primera resposta seria, primer, que no se'ns acudiria. Segona, si se'ns acudís fer-ho, diríem, no, robar està malament, no hem de fer coses com robar. I hauríem d'anar baixant per aquesta llista de consideracions abans d'arribar a la qüestió del càstig. El càstig és una raó poc important per moltes persones per evitar delinquir. I penso que la majoria de nosaltres ja tenim prou feina en tirar endavant amb la nostra vida, amb significat, com per pensar que això pogués fer part de la nostra vida, formar part de la nostra vida. I per mi, les persones que han desistit de delinquir, si llegeixes les seves històries, són persones que han tingut un canvi a la seva vida, han omplert la seva vida d'un significat i el fet de delinquir té cada cop menys lloc a la seva vida. Per tant, una cosa que es podria estudiar, i a mi m'encantaria que hi hagués més recerca en el futur en aquest tema, és la idea de la resiliència. Quins són els punts forts? Perquè sempre ens concentrem en els punts febles, els riscos, les necessitats, però quins són els punts forts que podem desenvolupar i reforçar per ajudar la gent a no delinquir? La Tracy parlarà més endavant, més en detall d'això, però aquesta diapositiva simplement intenta resumir algunes de les coses que he estat dient sobre la valoració actual. Quan trobem un jove per primera vegada i quan l'entrevistem, suposo que aquí també serà igual, sempre intentem identificar quins són els problemes, què li està passant a aquesta persona, quines són les possibilitats que torni a posar-se en problemes, quines són les necessitats que estan relacionades amb la seva delinqüència. Doncs joves que potser es droguen, pensem, si aquesta persona se la pogués ajudar perquè no es drogués més, hi hauria possibilitats que es busqués menys problemes. Per tant, la nostra valoració es dirigeix a necessitats d'aquest estil. Després també hem de considerar com abordar millor aquesta persona, perquè tothom som diferents i tothom aprenem de formes diferents. I qualsevol un programa de tractament que és bo per aquesta persona pot no anar tan bé a la persona del costat. I hem de saber-ne més, hem d'individualitzar la nostra intervenció, i és un principi molt important, després en parlaré. Però aquesta diapositiva també diu que, igual com ens hem de centrar en aquestes coses, també ens hem de centrar en les ambicions i aspiracions del jove. Què vols aconseguir? Què seria una vida amb sentit per tu, per tal de prevenir que busquis problemes? Quina és la teva motivació? Sabem que la motivació és molt variable. Tots hem intentat deixar de fumar en algun cas, o en el meu cas intentar perdre pes. Podem estar molt motivats un dia i després pensem, mare meva, massa difícil, i ets feble i caus un altre cop. Penso que els joves que diuen que no volen canviar, realment ens estan dient, el que ens estan dient és que no pensen que puguin canviar. Perden la confiança en si mateixos. Per tant, els ànims, l'actitud positiva, l'esperança que podem aportar és clau. És un quelcom molt valuós per ajudar-los a mantenir aquesta esperança. Perquè, com algú ha dit abans, per canviar cal una mica de disconfort. Necessites saber que alguna cosa no va bé. Necessites aquesta empuixada, diguem, que et fa, aquest malestar que et fa avançar, però també necessites rebre l'esperança que et faci creure que el canvi és possible. Si no tens aquesta esperança i creus que pots fer-ho, és molt desmotivador. Per tant, aquestes persones joves els hem de transmetre que poden canviar, que el canvi pot ser molt positiu, i quan recuperen aquesta confiança es motiven, i quan la perden, perden la motivació igualment. Com que els delictes depenen de tants factors diferents,
No seria lògic que els diferents organismes funcionessin de forma separada. Aquesta diapositiva diu que la prevenció dels delictes i la resposta als delictes requereix la implicació de diferents organismes que treballin conjuntament. I penso que la persona que sortia abans, el jutge que sortia al documental, ha parlat de la importància del treball en equip. Hem de poder confiar els uns en els altres. I això no vol dir que tots haguem de fer el mateix. Bé, al contrari, és reconèixer que tots hem de contribuir amb la nostra petita part per un bé comú. La raó per la qual el Barça juga tan bé al futbol i fa un futbol tan bonic és perquè tots coneixen la seva feina i treballen junts per un objectiu comú. Tot i que el Messi sigui un futbolista tan talentuós i tan amb un do tan gran, la resta també són importants. Tampoc no volem tenir 11 porters, no. Cadascú té el seu paper i aquests papers es completen uns als altres i aquesta és la idea de treballar en equip. No sóc jo qui us hagi d'explicar com heu de fer treballar en equip perquè ho sabeu perfectament, millor que ningú. Per tant, hem creat equips per la delinqüència juvenil per tal de respondre a tots aquests factors. Cal experiència, aptituds, recursos, també l'aspecte legal de dels diferents organismes, i tot això s'ha d'unir, han de treballar junts, perquè els organismes treballant junts aconsegueixen molt més que no part individualment. Aquests equips de treball inclouen i també treballen amb la policia. El treball social està al centre d'aquests equips, després també la llibertat vigilada, però també serveis d'educació. Molts joves del meu país, especialment aquells que encara estan en edat escolar, poden quedar exclosos de l'escola, no van a l'escola, i pot ser que els hagin dit que no vagin a l'escola, fins i tot perquè sempre causen problemes. Doncs bé, els joves que estan exclosos de l'escola van a parar al carrer i aquests joves són els que tenen més probabilitats de buscar-se problemes. Per tant, l'exclusió escolar, perdó, és un punt molt important i penso que els treballadors que treballen aquests equips de delinqüència juvenil han de reforçar aquest punt. Cal donar als joves l'oportunitat d'anar a l'escola, perquè si no, no es treuen cap diploma, no saben llegir i escriure com haurien de fer-ho. Tot això no farà més que empitjorar la seva situació. Val? Per tant, el treball en equip és molt important i només volia destacar-ho. Penso que passaré aquesta diapositiva perquè la Tris en parlarà després. Aquí només enumerem les principals tasques i responsabilitats dels nostres equips d'assistència als joves delinqüents a Anglaterra i al País de Gales. I passo directament a la qüestió de les sentències. Què passa a un tribunal britànic quan un jove doncs va al jutjat perquè el jutgin? No parlaré del poder judicial en si ni de les mesures que poden autoritzar, però aquesta diapositiva diguem que us dona un enfocament general dels tribunals britànics. El primer punt és la serietat, la gravetat del delicte. És un delicte greu o no? I les sentències que es dicten han de reflectir la gravetat dels delictes i després també aquesta idea de la proporcionalitat que està dins dels drets humans. Els dos primers punts s'apliquen a tothom, però el tercer punt, dins d'aquesta guia, és que quan una persona és menor d'edat, i tots ens podem preguntar quina cosa màgica passa als anys, quan un té 18 anys, per què no 17 o 19 o 21? Algunes d'aquestes divisions o aquestes línies que dibuixem a la nostra llei probablement ho hem de fer, les hem de dibuixar, però diguem que diuen molt més de nosaltres, dels nostres organismes i les nostres lleis, que no pas de la realitat d'una persona que probablement estarà content de fer, una persona que estarà contenta de fer 18 anys, però segurament serà una persona igual el dia abans o el dia després. Però bé, de totes formes, quan una persona té 18 anys,
què hauríem d'intentar fer, o què hauríem d'intentar fer aquests tribunals? Doncs, primer, evitar els delictes. El tribunal hauria de preguntar-se, dins d'aquests límits de la proporcionalitat, què és el millor que podríem fer per intentar evitar que aquesta persona jove torni a delinquir. Aquesta és la primera pregunta. Però després l'altra pregunta és, com que és un jove, és un menor, o és un jove, també he de tenir en compte el seu benestar. Això no està dins de la llei per adults, sempre, de tota manera, reconeix la individualitat i el caràcter humà de les persones, però en aquest cas els tribunals de menors han de tenir en compte i donar prioritat al benestar del jove. I després diuen aquí, qualsevol tribunal de menors, de joves, ha de recordar, i hi ha diferents convencions internacionals que ho confirmen, que han d'evitar criminalitzar els joves. Són responsables de les seves accions i, quan és possible, hem d'animar-los a participar en la reparació del mal que han causat. La idea de la justícia restaurativa o reparadora, que sé que està molt desenvolupada aquí a Catalunya, i la Tracy també té molta experiència en aquest àmbit. Per tant, són dues coses importants. Primer, has de dir al jove, quan assoleix l'edat edat penal, has de dir, ets responsable, t'has d'assumir la responsabilitat del que has fet, volem que t'ho prenguis seriosament, però també sabem que tractar els joves com a criminals, com a delinqüents, al final pot acabar fent que ells mateixos es vegin com a delinqüents. La teoria criminològica de l'etiquetatge, és a dir, que si li dius a algú ets dolent, ets dolent, ets dolent, al final es veurà com una persona dolenta. Si li dius a algú que és un lladre, doncs finalment acabarà responent robant. Per tant, s'està animant a evitar aquesta criminalització. No sé què us explicarà la Tracy i què en pensa ella, però jo penso que no sempre això es pren tan seriosament com m'agradaria que es prengués. Per tant, quan el tribunal ha passat per aquest procés i ha tingut en compte aquestes consideracions generals, què més ha de fer el tribunal? Doncs el tribunal ha de tenir en compte l'edat de l'infractor. Això vol dir no només el nombre de mesos i d'anys que han passat des del seu naixement, sinó també la seva edat intel·lectual i emocional, la seva sofisticació intel·lectual. És el que deia abans. Tots hem conegut nois de 16 anys que són molt responsables i molt madurs. De vegades no són tan madurs com ells voldrien que nosaltres penséssim, i les primeres impressions de vegades et poden enganyar una mica. Acabes veient que realment són nens encara, però tots sabem que la gent ens desenvolupem i madurem a ritmes diferents. Tots hem conegut persones joves però bastant madurs per la seva edat, i de la mateixa manera persones una mica més grans però encara immadurs per la seva edat. Per tant, la gravetat del delicte, la probabilitat de reincidir, i si hi ha d'haver reincidència, nous delictes, seran delictes molt greus o bé seran delictes menys greus. Hi haurà violència, perquè el senyor Hernández ja ha parlat de la importància de la protecció pública, i és una cosa a la qual donem molta importància nosaltres. Sempre està, diguem, al primer lloc de la prioritat dels tribunals. Per tant, la reincidència serà amb delictes molt, molt greus, perquè en aquest cas cal una resposta diferent. Però aquesta idea de l'enfocament de la sentència ha de ser individualitzat. I això és bastant difícil de fer, però és molt important. Cal considerar les característiques individuals dels joves. I a baix d'aquesta diapositiva parla de problemes com ara dificultats d'aprenentatge, dificultats amb la parla. I ara obriré un parèntesi, perquè fa poc a Anglaterra s'acaba de reconèixer, haguéssim hagut de donar-los en abans, però recentment ens hem adonat que un gran nombre de joves delinqüents que acaben sent jutjats tenen dificultats
importants en la comunicació i en la parla. I és una consideració molt important per als treballadors socials perquè la parla és el nostre mètode principal, és el que utilitzem per intentar incidir en els joves. I s'ha fet una recerca sobre un programa de delinqüència i de comportaments delictius i es va suggerir que més de la meitat dels participants d'aquest programa no tenien les aptituds lingüístiques necessàries per comprendre el contingut del programa, la meitat. Per tant, estem dient tot el dia bla bla bla, però no s'estan assabentant de res del que estem parlant, no estan entenent res. La Tracy em comentava una feina molt interessant, espero que no l'estigui trepitjant el guió, però bé, de comprovar amb altres joves, és a dir, si et poguessin dir això, ens entendries, si t'ho diguéssim així, és la millor manera de dir-t'ho, és a dir, comproven amb altres joves, ens entendries si et parléssim d'això d'aquesta manera? Perquè moltes vegades suposem que els joves ens entenen, a vegades pensem que els estan donant informació accessible, però moltes vegades ens podem estar equivocant. Per tant, hem de ser-ne conscients, hem de comprovar-ho, tant en general com també persona a persona, si cal. I per la meva experiència, quan amb els meus anys dins de la llibertat vigilada com a agent, moltes vegades fèiem aquest error de suposar que les persones ens estaven entenent. Hi ha gent que no ens entén quan li parlem. Un paper molt important que desenvolupem a Anglaterra, no sé si la Tracy en voldrà parlar també, però bé, en parlarem molt breument, és aquest informe que fem abans que es dicti sentència. Escrivim molts informes abans de sentència per ajudar el tribunal a decidir quina és la sentència més adequada. I un membre de l'equip de delinqüència juvenil escriu aquest informe i en general parla sobre l'historial de la persona, les experiències personals, també parlen del delicte, també parlen dels delictes anteriors, si n'hi ha hagut, també poden parlar de l'actitud de la persona pel que fa al delicte, i això és molt difícil de percebre i de calibrar amb els joves. És difícil de determinar si realment senten allò que han fet o no. Abans, quan els meus fills eren adolescents, ara ja han crescut, però moltes vegades deien, m'és igual, passo. Això no vol dir que estigui passant realment. No significa que no els sàpiga greu, simplement és la seva manera de dir-ho quan són adolescents. Per tant, és difícil i s'ha d'intentar explorar i realment percebre quina és l'autèntica sensació del delinqüent davant del delicte, perquè això pot de vegades marcar la diferència amb la sentència. I també doncs, valorem la possibilitat que reincideixi, també suggerim què es pot fer per evitar això i sovint s'acaba amb algunes recomanacions o propostes per a algunes mesures específiques. I sobretot intentem posar mesures que no impliquin empresonar el jove, finalment. Aquesta valoració estructurada, com fem aquesta valoració? La Tracy ho comentarà més en detall. He vist el documental que hi havia com una mena de taula, com una mena de full de càlcul, a la pantalla, nosaltres també tenim un tipus de programa així amb caselles que cal omplir, etc. Nosaltres també ho fem així. La relació, m'ha encantat sentir i veure una persona del documental quan parlava de la importància de la relació i aquesta persona pot ser que estigui a la sala fins i tot. Aquesta persona deia, abans que res, honestedat. Estic totalment d'acord amb això. Penso que és exactament el que cal. I la relació, com he dit al principi, és una relació professional, no sóc el teu pare o mare, no sóc el teu company, ni el teu germà ni la teva germana, no. La relació vol dir que el jove pot diguem, tenir la sensació que el que busques tu és el seu interès. Evidentment, vosaltres teniu altres consideracions, vosaltres penseu en les víctimes, penseu també en la comunitat més àmpliament, però
Heu d'intentar no perdre mai de vista el jove i els seus interessos. I penso que si podeu establir aquesta relació, juntament amb una conversa honesta sobre la vostra autoritat, penso que això és el que permet que cooperin més fàcilment i acceptin la vostra ajuda. Moltes vegades a Anglaterra i Gales, com que perdem tant temps omplint caselles per ensenyar al nostre cap que ho hem fet tot molt bé i que hem estat molt minuciosos, de vegades perdem de vista el fet que tothom que treballa amb joves ha de ser molt professional. I aquesta relació professional s'ha d'establir perquè, si no, no en sortirà res d'útil. Aquí hi ha algunes de les coses que penso que funcionen malament. O diguem, les coses que no fem prou bé al meu país. Penso que empresonem massa persones. No només és un desastre per a ells, personalment, sinó que també dificulta molt més sortir de la delinqüència, perquè els tanquem en un ambient artificial durant un temps i després, quan surten a la societat, quan tornen allà on vivien abans i allà on han de trobar el seu mitjà de vida, tot és pitjor. Totes les coses, l'ocupació, les relacions, tot això ha empitjorat. Per tant, no hauria de sorprendre'ns que 3/4 d'aquestes persones joves tornen a ser condemnats en menys d'un any després d'haver estat alliberats. I és una xifra que ens hauria d'avergonyir. Penso que els nostres valors també han de canviar. Hem de reconèixer que els nens són nens, com dic aquí a la diapositiva. I hem de separar. Evidentment, estem molt enfadats pel que han fet. Algun del seu comportament és molt desconsiderat, molt dolorós, molt violent, molt dolent. Però hem de lluitar contra aquests sentiments i intentar no jutjar-los massa, i ens hem de concentrar més en la millor manera de reduir els delictes en el futur. A Anglaterra sembla que ens enfadem tant pel que fan que els enviem a la presó i ja està. Després, pel que fa a l'edat de responsabilitat penal, tenim una de les més baixa a Europa, 10 anys. Per mi, penso que està molt malament. Les Nacions Unides ens han dit moltes vegades que aquesta edat de 10 anys és terrible. Tractar nens de 10 anys com si fossin criminals no és acceptable. Si heu tingut contacte amb els joves, sabeu que, evidentment, saben que allò que estan fent està malament, però no poden comprendre per què està malament. Per tant, hauríem de veure què fan altres llocs, com a Catalunya, a Espanya. Penso que teniu millor interpretada aquesta noció de la responsabilitat penal. A Escòcia era 8, em penso. 8, extraordinari, increïble. Pot ser que ho hagin canviat ara. Però el Consell d'Europa i les Nacions Unides han dit moltes vegades al Regne Unit que 10 anys és massa poc. I la propera crítica que vull fer: utilitzem la presó massa. És a dir, moltes vegades les presons segures estan massa plenes, i és el que ha dit el senyor Rendell al principi. No només és una qüestió econòmica, evidentment, estem parlant de vides humanes, això és el més important. Però, fins i tot en moments en termes monetaris, un euro invertit en la prevenció de delictes com a mínim estalviarà 10 euros en el futur. És molt, molt car. Aquestes, les presons són molt cares, i a Anglaterra cada cop hi ha més diners que van cap al sector privat. No podem oblidar que hi ha multinacionals que estan guanyant fortunes amb aquests centres de detenció i d'empresonament de persones. Mantenir gent empresonada de vegades és necessari, evidentment, però s'ha de reservar només per aquells que han comès els delictes més greus i aquells que representen un major perill per al futur. Per tant, s'ha de fer de manera conscient. Com vaig de temps? Em podeu indicar? Quant temps em queda?
20 minuts, d'acord. M'agradaria parlar ara del context internacional. Fins ara he estat parlant d'Anglaterra i de Gal·les, però pel que fa al context internacional més ampli, diguem que és desconegut el meu país i no estic segura que el meu país els interessi tant el context internacional com els hauria d'interessar. Per tant, parlem del que està bé, el que està malament, el que és decent, el que no ho és. En un país on això s'ha convertit en una qüestió tan política, és molt fàcil que els polítics perdin una mica això de vista. Al meu parer, ser responsable, hem de ser responsables entre nosaltres. És a dir, Catalunya li ha de poder dir a Anglaterra, per què feu això? I nosaltres us hem de poder dir a vosaltres, per què feu això altre? Penso que és una verificació útil per comprovar que no s'utilitzen mètodes massa punitius o massa extravagants amb els joves. Permeteu-me que parli del Consell d'Europa. Hi ha almenys una persona aquesta sala que conec, que ha treballat i ha fet una feina extraordinària per al Consell d'Europa. Conec el Consell d'Europa, soc molt seguidor, penso que el que fa és admirable i estic orgullós d'haver-hi treballat. Què fa el Consell d'Europa? Doncs estableix criteris. Diu, aquí tenim la Convenció dels Drets Humans Europea i tots els països d'Europa, i més enllà de les fronteres geogràfiques d'Europa, han firmat aquests estàndards, aquests criteris, són estàndards ètics. Parlen dels drets, diuen, els estats no poden fer això a les persones, està malament que facin això a les persones. I aquests criteris, per això, són bastant abstractes, són com molt llunyans. Per tant, el que intenta fer el Consell d'Europa, al meu parer, és intentar veure com es tradueixen aquests diferents estàndards o criteris en el món real. Per exemple, si agafem la normativa de presons europea, la Convenció diu que tots tenim dret a tenir una vida familiar. I tothom diríem sí, perfecte, estem tots d'acord, és molt fàcil de dir, però i una persona que està empresonada, què? Per a una persona empresonada no pot tenir el mateix significat que el que significa per nosaltres, perquè aquestes persones no poden viure amb les seves famílies, no les poden veure amb facilitat. Per tant, què significa? No vol dir res. I el Consell d'Europa diu, no, sí que vol dir alguna cosa. El que hem de fer és maximalitzar aquest dret. Significa visites, trucades telefòniques, significa no empresonar-les a presons que estan massa lluny de la seva família, significa fomentar el contacte. Per tant, sempre estan intentant aplicar aquests principis tan remots i abstractes a la vida real i als reptes que ens presenta la vida real. I després el Consell d'Europa, un cop ha establert aquests criteris, a partir d'experiències de diferents països per intentar que hi hagi acords al voltant d'aquests criteris, després inspecciona. I l'organisme d'inspecció és el Comitè per la Prevenció de la Tortura, que viatja per tota Europa i va a les presons, a les comissaries, a d'altres llocs de detenció i inspeccionen i també fan informes i diuen no heu de tractar la gent d'aquesta manera i els qüestionen i els intenten que facin millor les coses. I una altra cosa que fa el Consell d'Europa, que també és molt valuós, és que intenta ajudar, intenta oferir ajuda. Un exemple, i espero que no us molesti, la Federació Russa. La Federació Russa fa uns anys va dir les nostres presons són terribles, ens heu d'ajudar a fer-ho millor. El Consell d'Europa no només diu has de fer-ho millor, no, també t'assessora, orienta i també intenta ajudar-te en programes d'agermanament. És a dir, posen la seva experiència a disposició del govern i de l'administració, en aquest cas de Rússia. Doncs bé, aquesta cooperació i aquest desenvolupament es poden fer eficaços. Per tant, felicitem el Consell d'Europa. Com he dit, han desenvolupat diferents regles, normes sobre la presó, la llibertat condicional i també normes o regles per als joves delinqüents. Coherència, continuïtat, és a dir, hem de fer les coses de forma comparable i similar. Evidentment hi ha diferències locals, no volem que tots els sistemes siguin iguals,
Però aquestes diferències han de dependre de la cultura, de l'economia, de la història, del que sigui de cada país. Evidentment som països sobirans i hem de decidir aquestes coses nosaltres mateixos, però d'altra banda també hem signat aquesta convenció comuna i per tant vol dir que la convenció comuna s'ha de veure reflectida a la pràctica que duem a terme. Aquestes normes o regles intenten estendre les bones pràctiques. Hi ha molts països que han treballat molt per desenvolupar sistemes i maneres de fer que funcionen. Per tant, podem aprendre els uns dels altres, no hem d'inventar-ho tot de nou. I el Consell d'Europa intenta justament fer que sigui, que els països puguin aprendre de les experiències dels altres. I els exemples que he posat aquí són sobre la valoració, l'avaluació. Tots hem de avaluar el jove i intentar fer el millor perquè se'n surti. Hi ha programes de fer casos, no donaré els detalls de cap programa en concret, però si un programa ha resultat ser efectiu en un país, doncs potser val la pena considerar si pot funcionar o no en un altre país. No sempre funciona, de fet. A Anglaterra penso que no ha fet prou atenció a l'hora d'importar programes. Hem importat molts programes d'Amèrica del Nord, de Canadà, Estats Units, però no sempre funcionen, perquè Anglaterra no és igual que els Estats Units i que Canadà. Però bé, és almenys és un començament prometedor. És quelcom que es pot després adaptar, és quelcom que ens podem, de què ens podem apropiar i podem fer com una versió anglesa. Actualment Anglaterra ofereix molts programes i pràctiques d'altres països. Potser heu sentit a parlar del sistema d'avaluació de delinqüents conegut com OASIS. És un model que es va desenvolupar a Anglaterra i que ha estat després replicat i utilitzat a altres països. I també un punt important pel que fa a la comprensió. De vegades, al meu país, la gent pensava que el treball social, com deia abans, és molt tou, que una mica perdona els joves delinqüents. Hi ha gent que no acaba d'entendre la pràctica de la justícia juvenil. I en molts països d'Europa hi ha dues idees que la gent té molt arrelada sobre la llibertat vigilada. Primer, la gent no confia en el treball que fa la llibertat vigilada o condicional. En molts països és cert. I la segona conclusió és que la gent, la societat, no té ni idea del que fa el servei de la llibertat vigilada. És molt habitual a molts països. I penso que la idea d'adoptar regles i normes, la idea, part de la idea, és intentar mostrar que la judicatura i també els fiscals, però també tots hem d'estar orgullosos del que fem. Alguna de la feina que hem vist al documental és una feina excel·lent, que realment marca una diferència importantíssima en el benestar de les persones en un moment crucial de la seva vida i també en la seguretat de la comunitat. Hem de trobar maneres d'explicar millor el que fem a persones que no sempre comprenen el que estem intentant fer. Aquí he adjuntat un enllaç web cap a les normes europees per als joves delinqüents subjectes a sancions o mesures. I penso que és molt útil de vegades en quan estudiar-ho. Si no ho heu fet, és interessant que ho feu. Hi ha regles, però també hi sol haver un comentari explicatiu o un memoràndum que va adjuntat a aquestes normes, que explica de forma més detallada com s'han d'interpretar les normes. I les normes solen començar amb uns principis bàsics. I un dels principis bàsics d'aquestes regles és que ens hem de centrar en treballar en la integració d'aquests joves, la seva formació, i que ens hem de concentrar menys en el càstig i el fet de fer-los desistir o la dissuasió, que és el que solem fer a la pràctica penal amb els adults. Abans he explicat el tema de les convencions. La Convenció Europea intenta veure quin significat té, quina influència té
dins de l'organització de dels organismes que treballen amb els joves, les seves polítiques, les seves pràctiques. I hi ha l'expectativa que els països utilitzin aquestes regles per tal de desenvolupar les seves pràctiques i per formar el seu personal de manera conforme. Al meu país ningú no ha sentit a parlar d'això. Hi ha un problema de credibilitat al meu país. Aquestes regles o normes sobre els joves delinqüents solen incloure l'abast i la definició. Després parlen sobre les sancions i les mesures comunitàries, és a dir, com s'ha de dur això a la pràctica i com s'ha de treballar amb els joves delinqüents en la societat oberta. Després, com s'ha de tractar les persones que han d'acabar anant a la presó, quins són els estàndards per als joves que han d'acabar tancats en un centre de detenció. Després, parla d'algunes categories vulnerables, algunes races o nacionalitats. N'hem estat parlant aquests dos darrers dies. Els estrangers solen ser molt vulnerables. Hi ha molt moviment a Europa i realment espero que moltes de les persones amb les quals vosaltres treballeu, és a dir, penso que moltes de les persones amb qui vosaltres treballeu són gent d'altres països. Per tant, quines són les seves vulnerabilitats, les seves necessitats? Després també els joves amb alguna discapacitat, etc. I després també l'assessorament legal, després el personal que treballa amb aquestes persones, la formació necessària per al personal, com s'ha d'avaluar la pràctica, com s'ha d'explicar al públic i als mitjans de comunicació, etc. Aquestes normes o regles també parlen molt de la diversitat i de la importància d'evitar la discriminació. És un altre principi amb el qual tots estaríem d'acord. És evident que s'ha de ser just amb tothom, però tots sabem que som tots iguals, però tots som diferents alhora. Tenim necessitats comunes, però les maneres de satisfer aquestes necessitats són diferents. I aquestes regles ens recorden permanentment que el que és una bona pràctica per a un home pot ser que no sigui tan bona pràctica per a una dona, per diferents raons. Pot haver-hi diferències relacionades amb l'edat, amb la capacitat, amb alguna minusvalia, amb les preferències sexuals. Pot haver-hi molts casos en els quals no fem les coses prou justa, de manera prou justa, diguem. I, de vegades, les disposicions es dissenyen per a homes joves blancs, i tots els que no siguin homes joves i blancs doncs tindran un tracte que no serà prou igualitari. Tots suposem que, com que tots som iguals, doncs és la millor disposició, però no sempre és així, i ho hem d'anar comprovant sempre per assegurar-nos que estem fent el millor possible per tractar tothom de forma igual, malgrat les diferències. Aquesta individualització és lògic, tots som únics. Som tots únics. I el principi bàsic número 6 dins d'aquestes normes per als joves és que per adaptar la implementació de les sancions i de les mesures a les circumstàncies particulars de cada cas, les autoritats responsables d'aquesta implementació han de mantenir un grau suficient de discreció. És a dir, els professionals han de poder utilitzar el seu propi raciocini per no tractar tothom igual, perquè de vegades una política et fa et condueix a fer coses que no estan bé. És a dir, han de poder jutjar per si mateixos, però també han de reconèixer que això pot acabar provocant diferències de tractament, desigualtats de tractament, i tots han de ser eficients i han de ser justos. Per tant, unes preguntes per després, potser, pel debat. Com s'enfronta el vostre servei a això? És a dir, com us assegureu perquè tots els professionals tinguin l'oportunitat de jutjar per si mateixos i es facin, diguem, es facin càrrec d'aquest caràcter únic de cada persona sense acabar ser injustos, sense acabar caient en un tractament desigual? Com ho abordeu, això? És una pregunta que potser podem elaborar més durant el debat. Després, sé que em queda poc temps, m'agradaria parlar-vos de com
s'ha d'implicar els delinqüents o els infractors. La nostra pràctica no és una cosa que fem cap a la gent, sinó que l'hauríem de fer amb la gent. Hem d'intentar implicar-los. Ells han de liderar el procés perquè és la seva vida. Són ells qui hauran de trobar la forma de desistir, de delinquir. La nostra feina, evidentment, és recolzar-los, però no pas liderar aquest procés. En qualsevol cas, sempre hem de comprovar que els serveis que els estem oferint són justos i accessibles i adequats per als joves. I en aquesta diapositiva parlo de com hem de treballar per buscar la cooperació i la participació activa dels joves. I aquesta regla 31.2 diu que els joves s'ha d'animar els joves a parlar dels temes relacionats amb les sancions i les mesures i també a comunicar-les col·lectivament o individualment. És possible que una persona digui a la Tracy: Tracy, no penso que ho estiguis fent bé, no penso que m'estiguis tractant de forma respectuosa i justa. Hi ha d'haver aquestes possibilitats, la possibilitat que aquestes persones diguin això. Han de poder parlar dels serveis que estan rebent. I també es poden crear com fòrums, que cada cop són més freqüents al meu país. Es creen grups per assessorar les autoritats a fer millor la seva feina i parlen i diuen, per exemple: pensem que això ho feu molt bé, però això altre no ho esteu fent tan bé, hauríeu d'intentar millorar-ho. És a dir, és la idea d'obtenir el feedback de les persones a les quals el nostre saber les afecta més. I més preguntes que no cal que respongueu, però perquè reflexioneu: com ho feu això? Ho fem prou? Realment donem als joves prou oportunitats perquè expressin les seves opinions sobre els serveis que estan rebent? Són prou oberts, són prou accessibles per tothom? És fàcil per a un jove que potser no té molta confiança, que no sap parlar gaire bé el nostre idioma? Doncs li donem oportunitats perquè parli a un professional sofisticat amb molta formació? Com n'és de fàcil per ells dir: no m'agrada això, com ho fas, penso que ho hauries de fer diferent? Aquestes regles de llibertat vigilada amb joves intenten fer que això passi cada cop més i que tinguin cada cop més oportunitats de fer-ho. Com hauríem d'utilitzar aquestes regles? Doncs les podem utilitzar a l'Europa de l'Est. Ells tenen poca tradició de llibertat vigilància, doncs utilitzen aquestes regles per intentar crear serveis de vigilància, de llibertat vigilada, és a dir, intenten utilitzar-ho com a base, com a orientació sobre com s'han de fer les coses. Altres països que ja tenen aquestes tradicions més establertes poden utilitzar aquestes regles com una mena de comparació, de benchmark. Poden mirar les regles i dir: a veure, això és el que s'hauria de fer, com ho fem nosaltres? Realment estem al nivell de les expectatives del Consell d'Europa? I, això és molt important, el Consell d'Europa sé que estaria encantat si part de la resposta fos que no ho feu bé, perquè llavors vol dir que les regles funcionen, perquè voldria dir que estaríeu reflexionant i que canviaríeu les coses de fer. Per tant, és qüestió de diàleg, no és qüestió d'uns savis que diuen als treballadors del sistema de justícia penal què heu de fer. No, és més aviat un diàleg entre el món dels qui fan les polítiques i el món de la pràctica, perquè la història mundial està plena d'exemples de persones que han establert criteris i estàndards que després no funcionen en el món real quan realment es proven. Penso que el Consell d'Europa hauria d'esforçar-se més per fomentar aquest diàleg. Per tant, esperem que la propera edició de les regles serà millor que no pas l'anterior. El treball entre diferents agències, organismes, hem parlat del treball en equip. No podem treballar aïlladament, els joves formen part de la societat en la qual viuen, les persones que treballen amb ells han de reconèixer aquest context i han d'intentar treballar també amb altres organismes i també han d'ajudar que els altres organismes ofereixin serveis justos i adequats per als joves. Sabem quines són les dificultats que es troben els joves delinqüents i, per tant, hi ha altres organismes que necessiten la nostra experiència per poder fer millor la seva feina. Aquest esquema del treball multiorganismes és només un,
exemple, amb les diferents agències o organismes que poden estar implicades, les diferents consideracions que podem tenir en compte. Tenim doncs el tribunal, el jutge, hem de reconèixer que hi ha molts joves que estan a l'escola, per tant, escoles, serveis socials, els responsables de la protecció infantil, mai no hem de perdre de vista també les víctimes reals i les potencials, etc. És, per tant, per representar aquest ampli context social, no cal que us ho expliqui perquè el documental ho ha reflectit molt millor que no pas aquest esquema. Això m'ho passo i diguem que he acabat, ho deixo aquí, estic molt agraït per la seva atenció i penso que si us sembla bé, ara podríem passar a la pausa i deixar les preguntes per després de la ponència de la Tracy. Gràcies.